Sí, sóc Héctor Parra, compositor de l'òpera Orgia, amb llibret de Calixto Vieito a partir d'Orgia, Pier Paolo Pasolini. I és una òpera que vam estrenar el juny del 2023 al Teatre Arriaga de Bilbao. Doncs és un coencàrrec de Bilbao, el Liceu i el Festival de Peralada. Llavors, per Orgia és un text fabulós de Pasolini, una de les sis tragèdies teatrals que va escriure l'any 66. I és, jo crec, una de les poques que permet realment fer-ne una òpera. Doncs hi ha molt pocs personatges, un home, una dona, joves professors que viuen en un pis petit burgès de l'època, a una ciutat tipus Milà, i tenen una relació complicada entre ells. L'home que ve a ser és un homosexual que s'ha reprimit tota la vida i que no expressa la seva veritable natura. Demana a la dona sempre que la dona rememori el seu passat atàvic, familiar, d'una manera gairebé idíl·lica, lírica, perquè l'home pugui sentir el seu arrelament a algo, un arrelament que s'ha perdut, no? Llavors, Orgia és molt bonic perquè és un text que barreja violència extrema, expressada o sexualment o purament físicament, amb tendresa, amb lirisme, amb un salt a un passat preindustrial típic de Pasolini. I aquí, doncs, Calixto Vieito, que a qui li vaig contactar fa temps, la idea de fer-ne òpera em va venir fa uns 13-14 anys, però mai havia trobat una manera de produir-la. I fins fa poc, doncs, amb les col·laboracions que hem fet amb el Calixto i a la petició d'Oriol Aguilar pel Festival de Peralada, vaig dir, ara és l'oportunitat per fer Orgia, no? I el Calixto el que ha fet és resumir, agafar les parts que més li han interessat de tots els sis episodis i el pròleg de la peça de Pasolini, i treure l'essència. L'essència, doncs, poètica, però a la vegada completa. És a dir, és Orgia completa, però evidentment cantada, lírica, que hi ha molt menys text que si fos parlada, no?, que l'original pasolinià. Llavors tenim això, un wicklow, una cambra matrimonial, amb una parella bastant jove, 30 i pico anys, doncs sofrint i estimant-se i a la vegada doncs, fent-se mal, no? És una relació sadomasoquista, que és allà on Pasolini troba la clau de volta per justament posar al límit la nostra pròpia persona, d'alguna manera, no? Aquesta parella, amb els seus jocs al límit sexuals, es mouen en una línia funambulista buscant la realitat, d'alguna manera, buscant la veritat del seu propi ésser. Això em va dur doncs, a aplicar el que és la Vila Medici, el que abans era el Premi de Roma, em van concedir el projecte i vaig estar vivint amb la meva família un any a Roma, amb l'Imma i el Marc, i va ser una experiència total d'immersió a la llengua italiana, a la llum romana, als taronges. Vaig dibuixar moltíssim totes les fabuloses escultures hel·lenístiques. Trobo que el tors plegat d'aquestes escultures diuen molt de Pasolini, no? Pensant que Pasolini estava enamorat de la Fontana di Tartarughe, el gueto romà, on hi havia, era una font renaixentista, amb cossos. Pasolini també barreja aquesta jouissance, aquesta alegria del cos, de la plenitud, de la joventut, amb el cantó més obscur que de fet tots tenim també com a éssers, i el cantó terrible que implica doncs, exercir el poder sobre els altres. No? És una òpera que es planteja també les relacions de poder i com aquestes poden ser d'alguna manera atacades. Pensem que l'home d'Orgia comença l'òpera suïcidat, penjat, s'ha penjat vestit justament de dona, acusant la societat de no haver-lo permès ni un minut d'autenticitat en la seva vida. No? Ell mateix s'autoacusa també de no haver-s'ho permès. No? Però Orgia és capicua i al final doncs, Calixto ens dona una gran sorpresa escènica, treballant amb cantants formidables com són Aurrina Stunden i Melrose o Jone Martínez, que arrisquen ells mateixos. És a dir, el procés d'assaig, jo sempre aprenc molt d'aquests projectes amb el Calixto, perquè posa els artistes al límit i és real. Tot el que passa en escena, en el fons, d'alguna manera, és real. Llavors, la meva escriptura, aquest any a Roma, també amb la llum romana al cap,
I a la vegada, amb els records d'haver treballat aquesta realitat pasoliniana amb el Calixto, doncs, i el text de Pasolini ell mateix, que és dels textos més poètics que hi pot haver, més brutalment reals a la vegada, doncs m'emporta una escriptura vocal molt rica, que el cantant immediatament incorpora en el seu rang expressiu i que permet d'alguna manera, doncs, no sé, una comunicació molt forta amb els cantants. Jo per sempre més tindré una relació forta amb aquesta gent, amb aquests cantants que han assimilat, interpretat, viscut aquestes línies vocals, no? No sé, per mi això és el més preciós d'escriure òpera, és com arribar a aquesta comunicació amb altra gent, amb altres músics, i com arribar finalment a un públic, no? A un públic que viu una realitat, no? Que és l'òpera.